Bona tarda, nins i nines. L'enigma que us porto avui està ambientat en la civilització babilònica. A l'Orient Mitjà es van fundar les primeres ciutats i van inventar coses tan útils com la roda i l'escriptura. Gràcies a això es van gravar les primeres lleis escrites. Aquest enigma es diu Enganyant la llei. En aquella època, tots els habitants de l'imperi babilònic havien de pagar al sobirà una part del que obtinguessin dels seus negocis, sobretot per les vendes dels animals de càrrega i els grans, que eren considerats béns de luxe. Una vegada va succeir que els guàrdies de la gran porta de Babilònia van començar a sospitar d'un home que entrava cada dia amb una mula carregada de pedres i sortia de la ciutat amb una bossa plena de diners, com si hagués fet molts bons negocis. Aquí veiem la porta de Babilònia, que és on està ambientat l'escenari del qual estem parlant. I aquest el protagonista. Diu així l'enigma. Número 1. Cada matí en Nabú entrava a la ciutat amb una mula jove i forta, carregada amb 2 sacs plens de pedres. 2. Quan els guàrdies de la porta li manaven que els ensenyés la seva mercaderia i en Nabú obria els sacs, el deixaven passar, ja que no es pagaven impostos per les pedres. 3. En canvi, a la tarda, en Nabú sortia de la ciutat amb una mula de pas lent i cansat, però orgullós i amb la bossa de diners ben plena. 4. Els guàrdies estaven recelosos, perquè, malgrat que tot semblava correcte, sospitaven que en Nabú feia alguna trampa per guanyar diners, fins que un dia, finalment, van descobrir quin era realment el seu negoci. I vosaltres? Sabríeu dir-nos quin era realment el negoci d'en Nabú? Recordeu que si teniu la resposta ens podeu deixar un comentari o enviar-nos un correu. Petons!